Carles! Avui, en este capítol, anem a parlar del llibre, dels llibres, per excel·lència, de les lletres valencianes. No! Però què esteu posant? El que jo volia dir era que estàvem parlant de El Tirant lo Blanc. I com bé sabem, El Tirant lo Blanc és una novel·la èpica i històrica que, com bé va dir el gran Cervantes, digo-os verdad, señor compadre, que por su estilo es este el mejor libro del mundo. Aquí comen los caballeros y duermen y mueren en sus casas y hacen testamento antes de su muerte, con otras cosas de que todos los demás libros de este género carecen. I efectivament, com bé ha dit Cervantes, en aquesta obra podem trobar cavallers humans, per com Maditei, perquè dormen, s'enamoren, moren, fan testaments, etc. A més, també trobem temàtiques com són el tema de l'amor, passant per l'amor, sense deixar de banda l'aventura, perquè clar, no hem d'oblidar que és un llibre d'aventures i de cavallers i tota la pesca. Este gran clàssic té moltíssimes adaptacions, tot i que la més fidel i més propera a l'obra original és la de Víctor Labrador. I a més, hi ha que saber que és una de les obres més traduïdes arreu del món. Tenim traduccions a l'alemany, al francès, al suec, al tagàlog. Crec que se parla en Tagalondia, el que ve a ser avui, Filipines. Però en este capítol anem a tractar l'adaptació que tenim així, que és la que va escriure Josep Vicent Miralles, il·lustrada per Paula Bonet. Tot i que l'adaptació està molt ben feta i està molt encertada, jo, sense voler llevar-li prestigi al gran Josep Vicent Miralles, vaig a centrar-me en les il·lustracions de Paula Bonet. Les il·lustracions de Paula Bonet són la gran joia del llibre, perquè jo no sé si ho veureu, però la xica ha fet una portada espectacular a banda de tot el contingut que hi ha dins del llibre. I a banda dels llibres, també trobeu la versió online que podeu trobar al vostre smartphone, perquè com que actualment tot el món es registra en smartphone i per les noves tecnologies, jo continuaré com els d'abans. I molts més dels que es penseu dels d'ara. I com ens agrada tant el cinema, també hi ha una versió cinematogràfica feta per Vicente Aranda del 2006 sobre El Tirant. En un mundo en guerra, el arma más poderosa será la virginidad de una princesa. Tirante el Blanco. Però si no vos agrada el cine o no teniu el suficient temps per a dedicar-li una pel·lícula, també podeu optar per mirar el documental que va fer l'antiga Canal 9 i que podeu trobar l'enllaç ahí baix en la descripció, ¿vale? Així que en les vostres mans està. I com que ara ja me coneixeu un poquet, vaig a fer-me la remolona un poquet i a fer una cosa nova. Per a mi, clar, perquè la gent ja sap el que és. Vaig a fer el que ve a ser un book tag entre youtubers. Vaig a nominar a 3 youtubers demanant-los que pugen un vídeo on els diguen quins són els seus 5 llibres preferits, preferiblement en valencià. A continuació, vaig a ser jo qui vos vaig a dir quins són els meus 5 llibres preferits. No tinc cap preferència per cap dels 5 llibres, però vaig a començar des del que més m'agrada de tots. Els fruits saborosos de Josep Carné, Mirall trencat de Mercè Rodoreda, La Iguela de Julio Cortázar, Mecanoscrit del segon origen de Manuel de Pedrolo i Mor una vida es trenca un amor, de Joan Pla. I ara passa a dir quins són els nominats, que són Miss Tagles, Frank Surimi i La xica de los rizos desordenados. Bé, espero que pugeu el vostre vídeo i a veure en quins llibres ens sorpreneu. Espero que llegiu molt!